Bona tarda, Guillem. Felicitats per la victòria, un partit bastant més complicat del que pot dir un resultat de 2-0, no? Bueno, crec que el vent també ha jugat una importància clau, jo crec. Que la primera part els hem ficat de més, arrel del vent, i la segona ells que juguen més directe també ens ha perjudicat i ens ficàvem més a l'àrea més fàcil amb una pilotada. Crec que ha sigut bastant clau. Partit difícil, sabíem que aquesta segona volta cadascú lluita pels seus actius i cada partit és un món. Ells per la seva lliga, com ha dit el seu míster, nosaltres per la nostra, però amb els mateixos interessos. Parlava el míster de l'acció del gol anul·lat al Cerdanyola, entenent que el seu criteri estava mal anul·lat. Tu com has vist la jugada? Si ens posem a parlar dels gols anul·lats, els àrbitres no acabarien, perquè també, per posar un exemple, la primera part potser, sota la meva opinió, hi ha un penal bastant clar de Manzi, que no es pita. Al final, els àrbitres fan la seva feina, es poden equivocar, com jo, així que no entraré aquí a valorar si ha pitat fora de joc, és una cosa que no es pot canviar i ja està. El nivell de Manzi, hat-trick la setmana passada, avui marca un gol definitori i clau per acabar de sentenciar el partit. És molt important tindre un nou amb aquest nivell, amb aquest estat de gràcia, no? Totalment. La setmana passada ens dona la victòria i aquesta ens dona la tranquil·litat, estàvem patint bastant i a part que els punters diguem que viuen de les seves ratxes. Si va marcant, doncs que no s'acabi i ens ajudi. Benvingut sigui. Quan els rivals venen, com va vindre a Vilafranca, ha vingut avui Cerdanyola, que no volen gairebé la pilota, estan al darrere, sempre costa molt obrir el marcador, avui ho he aconseguit a la primera part, però és normal que cada partit a casa costi més perquè no deixen gairebé llocs per fer passis a l'àrea ni jugades de perill. Bueno, jo crec que la segona volta ens coneixem ja ens hem enfrontat un cop i els equips saben que aquí nosaltres dominem, volem la pilota, costa molt treure'ns-la i venen això, a estar tancats i aprofitar les contres perquè el camp també és gran. També el terreny de joc avui estava sec, feia vent i s'ha segat de més, no corria la pilota, també això ens ha perjudicat una mica. Jo crec que el que ens agrada a nosaltres que és moure de cantó a cantó ràpid, però bueno, sabem que avui ens esperàvem això, el míster ho va llegir molt bé durant la setmana i estàvem preparats.